De formació, jo diria dissenyadors de producte, de serveis, gràfic, enginyers industrials, de negoci i materials, com cultura més material. Després hi ha sociologia, gent que és més sociòlegs. Aquests segueixen com més al core. Després, si vol, t'explico una mica perquè el col·lectiu hi ha com els socis, després hi ha tota una xarxa que participa més o menys decididament en una espècie de marketplace intern de projectes. De fet, jo crec que una característica és bastant, i podem entrar també perquè dintre el model organitzatiu de com a col·lectiu passa o no, però són bastant generalistes. O sigui, el perfil són dissenyadors que d'alguna manera saben de moltes coses més enllà de lo que és la pràctica del disseny. O sigui, quan un client o quan iniciem un projecte nostre, no és perquè vingui nosaltres perquè vol fer una web i sap que fem 300 web i som super skills tenim com moltes skills i competències en fer una cosa com molt concreta, sinó perquè jo el que tenim és que tenim una lectura políticament situada com totes les agències, en aquest cas són més explícites en situar-la en lògiques de justícia social, ambiental, etc. Però és aquesta mirada de situar la pràctica del disseny en el context socioeconòmic, sociopolític, cultural, etc. I evidentment per això has de ser una de persones que ens veuen sensibles a tot el que l'envolta, diguéssim. De fet, és guai que estem com a Eina parlant d'això perquè les primeres converses de disseny i transició que jo recordo a Catalunya o inclús diguéssim al món llatí van passar amb la conversa que vam tenir amb la Tània i amb altra gent d'Eina el 2015, que vam crear aquest petit grup de recerca, i en aquell moment era molt des de llegir, des de la pràctica que fèiem, intentar articular la pràctica que fèiem, però hi havia com una intuïció de cap on podien anar les coses. Llavors, clar, el factor temps segurament és un dels factors estructurals de la diferència amb el disseny de transició, perquè és, evidentment, el teu objecte de transformació és tot un sistema, i així com el disseny de serveis també passa, que tu fas una intervenció amb algú que està viu, que no acaba, no és una cadira que està quieta, sinó que la cadira també es pot anar actualitzant, però d'alguna manera és un sistema viu, doncs vas fent intervencions i segueix sempre el seu curs. Llavors hi ha moltes dimensions importants al tema del temps. El primer és que tu com a dissenyadora et costa aprendre, o sigui, t'has d'estar amb el mateix problema. Per això nosaltres parlem a vegades de problem caring en lloc de problem solving. Llavors has d'estar amb el problema com temps, anys, com per poder d'alguna manera fer bé la teva feina de dissenyadora. També hi ha molt de treball d'intuïció, com l'aprenentatge és un aprenentatge potser més social, no estan dintre del teu propi equip de disseny, sinó que passa molt més obert al que va passant al món. Sí, crec que afecta com en molts temes i és com un dels factors claus. Nosaltres ho anem mesurant amb qui treballem i tot això. Bàsicament, jo crec que el que hem fet com a col·lectiu és començar molt en projectes, diguéssim, de capitalisme conscient, el que ara se li diu capitalisme conscient. El 2013-14 eren capitalisme sostenible, o sigui, com Interface, com grans empreses així que bàsicament el seu drive era sostenibilitat per estar ahead of the curve, diguéssim, i llavors hi ha molt de projectes que són d'economia circular en aquests termes, no? Després vam fer potser un procés de centrar-nos més en l'activitat pública, amb administracions, vam treballar amb les Nacions Unides, amb ajuntaments, amb Generalitat, i segurament fins ara, i ara veiem cap on anem, hem estat treballant molt amb el món de l'economia social i solidària, que és bàsicament que potser molta gent no sap què és, però bàsicament és igual que l'economia capitalista és privada, doncs és una economia privada, són cooperatives, que és un tipus d'empresa que és privada, però que evidentment té un caràcter social per moltes altres coses, democràcia interna, tal. Llavors operem la majoria de projectes són a nivell
nivell de política econòmica operen així. Però sempre és barrejat. Ara, per exemple, aquest any hem començat a tornar a treballar amb una gran, diguéssim, corporació capitalista base. Ho hem parlat unes vegades el tema aquest de si cal parlar de disseny sostenible o disseny queer o disseny inclusiu o disseny for all o el que sigui, no? Com d'alguna manera les reflexions és de dues bandes, o sigui, hi ha tot una... Quan es parla de disseny sostenible o tal i qual, tens l'enfoc de disseny que té un objectiu i que transformes la pròpia pràctica intentant que assumeixi en el micro i en el màxim aquest objectiu o aquest valor. I això va passant els anys, i va solidificant a la que seria com una pràctica del disseny més o menys estesa o cultural, etc. Vull dir que quan fem aquest tipus de projecte, de projecte, diguéssim, polític dintre del disseny, té sentit anomenar i visibilitzar, etc. No? És superinteressant com la reflexió. De fet, dintre del col·lectiu hi ha tot un seguit de gent que ve està més influenciada com del Media Studies, que té molt a veure amb això. Dintre del disseny de transició, jo per exemple, que estic més centrat en això, també hi ha molta la part del discurs, de narratives, etc. Llavors, vull dir, tota la gent que es dedica a entendre la transformació en termes complexos o socials o macros, vull dir, hi ha bastanta evidència de que és clau, de que configura el pensament. També hi ha tota una dimensió que a mi em sembla molt interessant del llenguatge, que és aquest punt de device que és mitjà. Llavors, tot el que sigui afectar el llenguatge està afectant el mitjà i per tant té una capacitat reproductiva de transformació molt més elevada que si toques altres coses que no són tant de ser un mitjà. I sí, de fet, també no sé, per nosaltres també ens interessa com hi ha tota una part que ara estem també com aprofundint, que és tota la part més d'escriptura, que sempre es diu que el dissenyador o dissenyadora li costa llegir, li costa escriure, com hi ha tota una dimensió més així, tot i que evidentment no té a veure, però sí que hi ha com un patró general de tot el que sigui textual i són més visuals, més textual, etc. També estem treballant una mica això, poder entrar com des del relat, però sí que és veritat que crec que hi ha tota una reflexió que aquí podríem obrir tot jo tinc una teoria de pacotilla, una hipòtesi els traumes del disseny, que després si vols entrem, però hi ha com tot aquest trauma de hi ha un parell, però que acaba fent que com a dissenyadores acabem fent de tot, no? Com que ara com tot és disseny, si fas política és disseny política, és com que és una cultura de treball en una lògica metodològica o projectual, doncs tot és disseny. Llavors fa que acabem fent de tot, però també que hi ha coses que hi ha gent que està com molt avasada a treballar en aquest mitjà que és el text i el llenguatge i tot això, i està bé que hi siguem, però també crec que hi ha altres disciplines que són expertes en això i a vegades sempre em fa com aquest punt de dir entenguem-lo, treballem-lo, fem-lo servir com una eina, però a vegades és com no sé si com ha de ser central o no, però segurament vull dir, estaríem discutint d'acord. Sí. Desbloquejar imaginaris o diversificar imaginaris de futur. Ara de fet hem presentat fa 2 mesos o 3 a València, a la capitalitat del disseny, un llibre que hem fet amb el Guayabero i de més gent, que de fet era text, o sigui, eren articles i tal, sobre això, futurs i diversificar-los i tal. I crec que no l'hem passat online, està encara per sortir, però la reflexió que venia una mica era en plan hi ha tota una dimensió de fer entendre que el futur és o el rol que té el futur en condicionar l'activitat diària, no només parlar de futur, sinó sobretot també incloure el passat. Una de les coses que també nosaltres estem com posant en el foc en aquesta conversa sobre futurs és la memòria, especialment perquè hi ha tota una dinàmica de futurs que normalment quan el poder opera en els futurs opera normalment a vegades com a mecanisme per sesgar o ocultar memòries, i hi ha tot
com una mena de resistència i de transformació social també és recuperar memòries. El llibre aquest de The Dawn of Everything que han fet ara, que és com una mirada més emancipadora a la història de la humanitat, és un exemple molt clar de com importància de la història, aquest tipus de coses. I després coses que potser en altres reflexions que hem anat fent, com per diversificar aquest imaginari de futurs, etc. Nosaltres el que proposem és entendre que la típica pràctica de futurs, anar fent-la, tot molt bé, però encara que no estiguis fent pràctiques de futurs com molt concreta, entendre que tu formes part d'un ecosistema si estàs en el context de projectes d'habitatge o és cures o és no sé, el que sigui, i centrar-ho molt en l'aprenentatge social. És a dir, hi ha tota una dimensió de disseny futurs que crec que a vegades es queda com amb la lògica de fer el bolet, si vols, com de generar imaginaris, etc., que està bé, que són passades i que van quedant, etc. Però una de les coses que estem igual nosaltres provant de fer és com connectar-les, articular-se, diguéssim, amb altres coses que estiguin passant. I crec que a vegades potser falta com aquesta mirada que quan estem donant forma a futurs, potser el que si no es tracta de tant, sí que també de generar futurs nous, etc., però poder com articular aquestes narratives, o sigui, ajudar com a parar la taula, diguéssim, amb això, amb la generació d'imaginaris. Entenc que vols dir agència com a concepte, no agència com a... Sí, crec que l'agència... Hi ha tot aquest debat primer d'agència o estructura, que és bàsicament quan tu vols fer alguna cosa que influencia més les microaccions o els valors, la llei, etc. Hi ha un debat super estès a sociologia i demés. I de fet nosaltres una de les coses que treballem molt a nivell de marcs teòrics i de pràctica concreta és tot el tema de les pràctiques socials, que bàsicament el que de fet a Eina fèiem algunes classes i compartíem això. Llavors la pràctica social que diu és bàsicament integrar dues coses. Sí, tu pots tenir agència i tu com a ésser humà estàs aquí, ja no només humà sinó els animals, el context, els rius tenen agència, però també hi ha una dimensió estructural que marca més o menys els límits de les coses o que et direcciona, no? En termes comunitaris, nosaltres com enfrontem la dinàmica d'agència és entendre que nosaltres som la comunitat. O sigui, a nivell de projecte, a no ser que ja tingui molt de sentit, etc., sempre intentem treballar ser nosaltres problem owners, o sigui, com que nosaltres, o problem caring, el que deia abans, que ens importa aquest problema, estem involucrades ja a nivell individual, personal, perquè m'interessa X i Z, o perquè col·lectivament estem en aquest projecte. Llavors, la manera en què diguéssim, entrem en aquests espais i entenem l'agència és des d'una lògica de l'agència com un procés col·lectiu, que evidentment pots fer de més i de menys, no sé, des de tota la lògica de treballar per propostes, treballar de manera concreta, deixar espais per la reflexió. Vull dir que hi ha moltes maneres d'entendre aquesta agència i com l'actives i com l'articules, no? Però col·lectivament entenem que l'agència, especialment en treball comunitari, està en la pròpia comunitat i està en nosaltres imbrincant-nos en aquestes agències i evidentment portant maneres de fer, de pensar, de veure el món, però sempre és des d'aquest treball, diguéssim, des de dins, o sigui, o al mínim agafant aquest punt de vista. No, o sigui, la pregunta és sobre propietat i herències i si el model de serveis cooperatius és com el model. Per molt que nosaltres estem super a muerte desenvolupant i produint aquest model, l'únic no. De fet, ara just
fa uns mesos així va sortir un article al periòdic que vam fer com a part de la feina que havíem fet i hi havia molta reflexió sobre això, no? Sobre des de tiempos inmemoriales la propietat de les cases o dels espais s'ha gestionat de moltes maneres: comunal, familiar, reis, església, empreses privades, socials o mercantils, grans envoltors. Llavors, si tu tens una masia que porta 1000 anys amb la mateixa família allà, estan allà i fent servir com a bé d'ús, que és una casa, que és doncs te'n dones compte que l'herència no és un problema, o la propietat privada no és un problema per tractar l'habitatge com un bé d'ús. Llavors, per mi, des del disseny, el que em sembla interessant és com, i és el que deia abans, que quan parlem d'etiquetes, ara que potser estem treballant més de lògica de disseny i economia o de política econòmica i disseny, el que em sembla interessant per mi és com el disseny ajudem a situar aquests debats que per mi són claus, un d'ells, evidentment, d'una manera més accessible, tenint en compte l'emoció, tenint en compte l'experiència quotidiana de l'usuari final, de com es troba gestionant aquest tipus de coses, no només de la que té l'herència, sinó la que no té l'herència i per tant està desnonat una altra vegada o pillant que te cagues buscant lloguers que no troba. I aquí és una mica el que crec que podem aportar, més enllà de la reflexió política que jo ara pugui dir perquè tinc aquest posicionament, a nivell de disseny és el que em sembla interessant, com des del disseny ajudem a vehicular aquest tipus de debats més productivament, si vols, o més efectivament, i aquí et diria jo més efectivament per una lògica de justícia social i ambiental, evidentment. Si hi ha disseny de l'alt-right, igual és un disseny que es dedica a facilitar perquè passin el tipus de coses, és totalment legítim, no? Però sí, jo plantejaria en aquests termes.